Vespre. Bé, jo estic molt contenta de ser aquí en aquesta presentació d'un llibre que jo crec que realment és extraordinari. Em correspon també allò fer s'obertura, perquè aquí tenim els artistes, en Anna Maria Ticolat, poeta, en Vicenç Pont-Roger, pintor. I tenim realment un llibre que són dos llibres o una espècie de llibre mirall, per dir-ho de qualque manera. Un llibre, aquest embruix poètic de les flors, en què tenim dos artistes que es miren entre ells. Els clàssics ja deien que la poesia és com la pintura, que la poesia és com la pintura. En aquest cas, jo penso que en Vicent fa un tipus de poesia, son Anna Maria ja ho ha dit, un tipus de pintura molt poètica, molt suggerent, molt expressiva, molt acolorida, molt que interpel·la també a les persones que miren els quadros. I Anna Maria fa una pintura, jo també penso que molt, una poesia, veus com vaig confonent, una poesia també molt pictòrica. Jo crec que ells dos tenen un gran domini de la paleta, ho he mirat de dir també, de suggerir en el pròleg. Anna Maria és una persona que té una paleta verbal i formal extraordinària, és una gran poeta, té més d'una vintena de llibres publicats, li agrada crear bellesa amb les paraules, com en Vicent en crea amb els colors i amb les formes. I en aquest cas s'han trobat els dos per dialogar, per fer, jo crec que han fet un diàleg sumament enriquidor. Fins al punt que jo suggeriria, i aquesta crec que és la riquesa, que el llibre se llegís anant d'una banda a l'altra, les vegades que siguin necessàries, perquè, de fet, la poesia de l'Anna Maria enriqueix la pintura amb els matisos que li dona i la pintura també ens fa descobrir a nosaltres allò, tota una dimensió verbal que també nosaltres li podem afegir. Jo destacaria sobretot una cosa, després voldré llegir un poema com una mostra, però m'agradaria destacar com aquest embruix de les flors en darrer terme, com tot allò que miram, en Vicent mira per pintar, Anna Maria també contempla de dins i de fora, perquè de fet els de dins, els de fora d'en Vicent acaba també fent de mirall de coses molt interiors, i Anna Maria també igual amb aquest joc. Fan un tipus de pintura, perquè clar, jo suposo, de pintura i de poesia, supos que vostès diran, bueno, és un tipus de llibre de flors, l'embruix poètic de les flors. No, és un llibre de vida, és un llibre de vida. Tots els llibres veritables acaben ratllant de la vida mateixa, a través de, mirant els quadros d'en Vicenç, ens hi sentim reflectits com s'hi ha sentit Anna Maria. De fet, un tipus de poesia que ratlla en darrer terme de la vida, perquè a través de les flors dibuixa molt, mostra molt diferents actituds humanes. Fa un poc un recorregut a través de les flors per tot allò que tots nosaltres podem ser en moments determinats de la nostra vida. Partint d'una natura, d'una vida que és abans que res bellesa. Per això, les flors aquestes són sobretot flors primaverals. N'hi ha també que són de tardor, n'hi ha que són d'hivern, però amb un missatge jo diria que també com molt vital. Jo m'agradaria llegir un poema, podria llegir He estat dubtant, una mica com això, per veure un poc és aquest d'aquí, més el quadre el podem veure. Supos que també m'hi he quedat perquè és una pintura molt també primaveral,
molt també de Sant Jordi, de Dia del Llibre, hi ha el blat significatiu, però jo diria que de roses no n'hi ha gaires aquí en el llibre, per no dir una, que és significatiu també perquè hi ha també tot un missatge molt polit que el veurem en aquest poema, que és el missatge de la senzillesa, de la humilitat, de la bellesa que sempre n'hi ha i que sempre podem trobar en les coses petites, en les coses que no volen ser ufanoses. La rosa és el símbol allò de bellesa més perfecta que hi ha, i aquí hi ha totes mostraren les flors. Ara me mirava, per exemple, aquí, que és el tros preciós, fins i tot la figuera de moro. Vull dir que és aquesta bellesa de la vida, de la vida que podem viure tots cada dia. Llegiré aquest poema com una mostra, perquè en Anna Maria una llegirà d'altres i en Vicent us ha d'explicar moltes coses. El poema es diu El rubor de les flors. Són aquestes unes roselles empagueïdores. Diu, el camp sembrat de blat forma unes ones de tornassol que es branden amb el vent i creixen en voreres les esveltes roselles amb els pètals d'un viu roig. Entre llargues espigues es resguarden falagueres i dansen en dolcesa la sinuosa peça que interpreta melòdica que guarda dins l'estoig. Els rubors de les flors m'atreuen verges per la seva senzilla impressió, perquè aclaparen totes les mirades amb el vellut tenyit de l'infraroig. Les roselles silvestres formen part del joiell que el misteri creador ha dissenyat per ornament de goig. I em permetran, en una segona, les primeres lectures només són per entrar-hi, la riquesa d'un poema que sembla que és descriptiu. El camp sembrat de blat forma unes ones, totes les connotacions ja de dinamisme, de mar, de vida, unes ones de tornassol, d'aquests reflexos, molt pictòric, que es branden, que s'alcen amb el vent i creixen amb voreres les esveltes roselles amb els pètals d'un viu roig. Aquesta actitud, a més, d'adreçar-se, d'estar drets, de brandar, d'esveltesa, també aquesta actitud dreçada, que és sempre una actitud molt digna. Entre llargues espigues es resguarden falagueres, que a Menorca té aquest sentit de ràpid, d'una mà falaguera, però també vol dir agradós, polit. Entre llargues espigues, més clars colors, les espigues grogues, el contrast, les roselles vermelles, i dansen amb dolcesa, aquesta dansa que quan llegisquin el llibre i el mirin, perquè és una lectura que s'ha de mirar, veuran que aquesta dansa hi és molta en molts de poemes, perquè aquesta dansa és sobretot harmonia, i la bellesa cerca aquesta harmonia, d'aquest moviment. La sinuosa peça que interpreta melòdica que guarda dins l'estoig. Un altre element que serà un leitmotiv, la dansa, el moviment harmònic, la música, que són els sons harmònics, i la pintura, que és aquesta harmonia de colors i de formes. Els rubors de les flors m'atreuen verges per la seva senzilla impressió. És una flor senzilla. La vida s'identifica amb allò que podem fer cada dia. Aquesta bellesa que reclamam també a la vida més quotidiana. Perquè aclaparen totes les mirades amb el vellut tenyit de l'infraroig. I, fixin-se, aquestes flors senzilles, tanmateix, allò s'empagueixen perquè són capaces de treure totes les mirades amb aquesta bellesa que podríem dir més humil. Diu, les roselles silvestres
formen part, i ara ja veuran també que és una poesia que entra molt bé, que és una poesia molt treballada, una poesia amb un tipus de formes estròfiques, mètriques, que es van repetint, si vols, després una espècie de sonet anglès amb un final, però fixin que al final sempre els tres versos darrers concentren més tot el significat. Diu, les roseres silvestres formen part del joiell, aquestes flors humils formen part de la joia. Les joies surten molt aquí, també. És un altre dels leitmotivs d'aquest llibre. Les flors són equiparades a joies, perquè les joies, maragdes, lapislàsuli, les joies també són la bellesa i la perfecció. Per tant, aquí en trobarem moltes al llarg del llibre. Diu, les roselles silvestres formen part del joiell, participen, formen part d'aquesta joia, que el misteri creador, i aquí hi ha una altra idea clau, i jo crec que fonamental en tota mirada artística i creadora, i els artistes ho som tots, no només els que escriuen i els que pinten, que és el misteri davant la creació, davant la natura, davant tot. És misteri perquè hi ha coses que evidentment no podem copsar, però aquesta és la força de la vida, perquè és tot allò que mos demana, és tot allò que mos interroga, és tot allò que desperta també la nostra creativitat per trobar resposta. Diu, del joiell que el misteri creador ha dissenyat per ornament de goig. I aquesta bellesa que està, la paraula, la pintura, que està en el servei realment del nostre goig, de la nostra joia. I jo estic segur que aquest és un llibre del qual n'extrauran molt de goig i molta joia, perquè, de fet, en aquest cas, que jo diria que deu ser el llibre per excel·lència d'aquest Sant Jordi, la bellesa aquí es multiplica, perquè hi ha la bellesa de la poesia i la bellesa de la pintura, que es posen una davant de l'altra i per tant multipliquen tots els sentits. Per tant, jo te convido molt a llegir, a mirar, a llegir i a mirar aquest llibre. Moltes gràcies. Vernís daurat. Una figura esvelta i glamurosa s'alça del sol amb aire decidit. La tija la circunden llargues fulles d'un posat elegant, verd maragdí. Uns capolls s'obren juganers amb la mirada encesa i entre els pètals aflora un alt tirabuixó que emmarca una corona radiant de foc daurat. La brisa els branda amb harmonia i dansen amb un ritme sinuós que marca l'aire plàcid del matí com reverença medieval. Somriu els narcisos presumits amb el subtil, exòtic resplendor que m'embruixen tan vell, daurat, vernís. Jardí del camp. Quan el caliu de primavera escalfa el subsol, les llavors tendres germinen i esclaten noves tiges amb les fulles d'un verd suau i es fa l'eterna màgia. Unes petites flors treuen al cap trapelles amb l'hora punta senten rais de llum que les desperta del seu somni i mostren unes gales picaresques.
En l'espessor del verd suren les flors, que prenen un matís de cel llimona i es fa un mantell que riu de goig en l'aire melat de sol que amara el seu redós. La simfonia de colors convida a delectar-me del serè espectacle que pinta en joia el vell jardí del camp. La fogosa mirada. Milers d'ulls es desperten en el camp, ran del far de Favarich, que es van obrint amb un flaire penetrant que es filtra pels sentits que em subjuguen l'ànima. Uns matolls amb ulls d'or que van florint en la plana silvestre que corona aquest indret d'una puresa viva que configura un paradís de somni. Com n'hi ha pocs arreu d'aquesta terra, acorralada pel decurs del temps, aquesta singular bellesa verge reneix en primavera en la marina, perquè l'alè salobre d'aquest mar consagra aquests botons florals salvatges amb uns preuats sospirs medicinals. Unes prolífiques campanes, unes tiges robustes prenen el vol cap a l'aire de maig que s'obren blanques amb un impuls de goig que les fa lliures a la vora del cel immaculat. Tanta perfecció em fa així partícip de l'insòlit prodigi que genera la perfecta bellesa que floreix amb les fulles esveltes d'un verd màgic. S'obren al sol amb una llum diàfana, amb un espadix llarg de color groc que determina aquesta flor distinta que els jardins de terra humitejada. La imatge que projecten en el cel es fan unes trompetes que solfegen en silenci la gràcia de Déu. Arbust del litoral. Planta amb tiges carnoses que viu vora el litoral de la marina amb les arrels americanes que s'ha estès prolífica i dona els fruits arreu de terrals càlids. Llueix una aparença majestàtica d'un cactus que floreix amb les flors grogues dins la tardor per assaborir el seu fruit com un regal de la natura sàvia. La fruita és atraient, rosada en punxes, i el seu tast en deslliura un gust exòtic que ens permet un sabor al·lucinant amb la figura d'un gegant esplendorós gegant, amb la cuirassa d'un gran gladiador de temps remot que defensa el seu fruit en terra de secà. Una rosada flor xinesa. Quan neix el novell dia amb el bromall es fa fantasma en l'alba lluminosa i envolta aquesta planta d'un rosat encisador que escampa la tendresa. Una gràcia exòtica que culmina amb la mirada tènue de l'astre com un especial miratge viu que emmiralla pel seu color intens. Misteriós fullatge
que es repinta amb la suau tintura d'aquesta alba clara que impregna de fluvis clamorosos d'una boirina espessa matutina. Entre l'embruix humit del rosa pàl·lid d'aquest remei que l'aire esmalta amb tons d'una intensa bellor de cor encès. I es diu Un somni blau. Aquesta vila resta rodejada d'uns turons maredins que la resguarden com uns alts sentinelles de la terra que recullen el cos en el seu bres. S'alça la torre enmig de les teulades que esquinça la celístia blavissa amb el campanar de noble estil que crida amb veu altiva el veïnatge. En un redós floreix la bugandília d'un blau que reflecteix en els casats, que es coloren com un miratge viu, il·luminant l'estètica exemplar. Potser és un somni blau que la natura ha creat pels jardins immaculats que serva aquesta vila en el seu cor. A mi, Joaquim, m'agradaria allò per veure la lectura que l'Anna Maria ha fet, i ja la coneixem, ja sabem la força de les seues imatges poètiques que conviden també a fer també la nostra pintura mental. Però aquest de Ferreries és preciós. Aquesta vila, ja sabem que hi ha els turons que envolten Ferreries, però l'imatge d'ella, aquesta vila resta rodejada d'uns turons maragdins, la bellesa, com a maragdes, com a pedres precioses, els turons, que la resguarden. Després les personificacions, els turons, es converteixen en sentinelles que protegeixen, com uns alts sentinelles de la terra, i després una imatge contrària. És que fa uns jocs d'imaginació perquè aquests sentinelles suggereixen força, però després aquests sentinelles que recullen el cos, és a dir, el mateix poble, la mateixa vila, en el seu brès. És com un infant en el seu brès, en el seu bressol. En 4 versos, el conjunt d'imatges són allò espectaculars. I després el final. Els finals sempre són importantíssims en els poemes i en els teus especialment. Per començar, el títol que l'Anna Maria li ha posat, preciós, és Un somni blau. L'element de la blavor pictòrica, però que la blavor també té tot un significat simbòlic, d'ideal, de bellesa també. Diu, potser és un somni blau que la natura ha creat pels jardins immaculats, que no tenen màcula, que no tenen taques, que són autèntics, que no estan, que serva aquesta vila en el seu cor. I jo crec que és una dels elogis allò preciosos que es pot fer a Ferreries amb un llibre d'en Vicenç i amb un llibre que va de flors. És a dir, que aquesta vila, Ferreries, té dins ella tot de jardins, i el jardí és imatge de la bellesa perfecta, de la bellesa acabada de qualque manera. Per tant, jo, en aquest sentit, penso que tot el llibre, però que dins Ferreries jo crec que aquest poema està cridat a ocupar un lloc important. Gràcies a tu. Gràcies. Bé, gràcies, Fina, i gràcies, Anna, per les vostres precioses paraules. Es ve que ha estat una connexió pintura-poesia, que i jo pensava, gràcies per les teves poesies, perquè ho he pogut acompanyar en les pintures. Quan vam ballar el llibre, jo vaig pensar
se va molt bé per fer un homenatge a les plantes que són la font de la vida. Perquè, clar, allà vaig amb un senyor d'aquells que vas de flors i, bueno, dic, bé, però tu, que no t'agraden les taronges, diu, sí, d'aquí dos, si no hi hagués un taronger que hagués fet una flor, no tindrien taronges. Igual això, que moltíssimes coses. Clar, elles ens acompanyen en tota la vida, perquè, per exemple, naixem, flors, aniversaris, flors, unions, flors, després de les reunions polítiques, flors, doncs allò per donar un pot de pau, passar que després cap en guerra. I clar, és un tipus de vida que tal vegada la gent no ho tinguem prou assimilat. La gran importància de lo que és la vida, perquè te'n vas dins un bosc i clar, allà dins és vida total, perquè sense arbres que hi hauria vida? No. Vull dir que són tan importants les plantes com nosaltres, perquè clar, ens donen la vida, ens acompanyen a tota l'existència nostra i després, clar, també ens acompanyen quan agafam el darrer camí, anem a la casa de tots. Allà anem acompanyats de corones i coses per anar més enllà. No m'agradaria, no sé perquè jo he descobert a través d'aquest llibre, encara que fossin 2-4 cèntims, de la teua pintura. Com la definiries, la teua pintura? Com en parlaries? Jo m'ha agradat molt la força, els colors. Jo crec que va per moments. Perquè no hi penjo si és estil o no, perquè això crea que són diferents. Jo no som diferents, jo som jo. I si pinta així, pinta així. I cada quadre és una obra, és la principal. Demà ja veurem. I clar, llavors agafes, jo vaig començar amb l'estil naïf. O sigui, com l'Olot. Marcaves les coses i ets omplia de color. Clar, llavors dic, però jo vaig cresquent. No és que el naïf sigui exactament del lot, però... I després vaig anar investigant, i ara estic ficat, perquè clar, veig això, estic ficat amb el Renaixement. Per això he fet ja d'en Sandro Botticelli, la Venus, l'he copiada, diríem, i l'he posada que ha nascut el 2020, ha nascut a Cala Faldana. I la primera va néixer l'any 1485 a Venècia. O sigui que anem així. Ara m'interessa el Renaixement i no anaven de tenir un estil o no, anaven de pintar. I els hi portava poc, si que feia això o es feia. Eren ells, i això de tan diferents de què? Per què han de ser diferents? Jo som així, aquella és d'una altra manera, jo és així. Molt bé.